que porta pèsols, bona tarda. Bona tarda. I de cop entremig dels pèsols mireu què porta. Mireu això, que és que no té pèrdua, perquè sembla com un... no sé què sembla. Però a veure, quadrada, et porto la maragda, mireu. la maragda dels llegums. És que és molt lleig. I a més fa pudor de pinso de gos intensíssima. Què és això? Ara veuràs, pinso de gos... Jo ara faré serà bé, una jo faré bé. exquisitesa, rotllo tòfona, que és bastant lletxota i és superbona. No, ja et dic que no, que vas ben encaminada, que és una cosa tirat lletja. I ho he dit així, tal qual, jo. I ben tirada, perquè ja et dic que és una cosa ben lletja. Val, d'acord. Ben lletja, que ara veurem què és, però escolta, deixem la cosa lletja i anem I a la cosa maca. Mira, t'he portat un bol per tu. Mireu. Escolteu-me, l'autèntic, Pèsol de Llavaneres. Aquest sí que fa bona olor, tu. Aquest és pèsol de Llavaneres, a més, collit per una servidora de vostè. Ei, molt bé. Aquest matí. La maragda dels llegums, perquè és un llegum, això. I li diuen la maragda? No, li he dit jo. Ah, jo també m'he d'acord. tirat, escolta'm, el color verd maragda. Que sí, que sí. Que dèiem que el pollastre del Prat era el George Clooney dels pollastres, doncs la maragda dels llegums és el pèsol. I el bròquil una diva del paral·lel. Exacte, sí, que aquesta la vas batejar. Sí. Per tant, la maragda dels llegums. Dels llegums. Molt bé. I a més jo hi afegiré que el pèsol em sembla una llegum contenta. Em sembla el pèsol... Perquè té aquesta forma. No, el pèsol en si, el rodonet, un cop l'obrim, mira, això també veus, però el pèsol en si me sembla... Bueno, és una coll simpàtic. Va, escolta, de cara a barraca... Home, un punt de jugar té, perquè jo jugava amb la meva àvia a obrir-los, de petita, i m'agradava fer-ho. Els obria, i llavors feia... Quadrada, em vas tan ràpid sempre. És que m'encanta! I feia així. Goita. I cap a dins el bol. I goiteu, goiteu, escolteu el so, Ei, això... Espectacular, això també ens indica... Doncs escolta'm, a veure, venen de Llavaneres, que bonics estan, Veieu, això? Dius que venen de Llavaneres, els has de collir avui mateix. Sí, avui mateix. Ens n'hem anat amb Nani Mora, un dels productors del pèsol de Llavaneres. Té les seves pesoleres totes ben ordenades i en plena producció perquè, escolta'm, Nani, quan és exactament la temporada del pèsol de Llavaneres? Comença més o menys a finals de febrer, si és un bon any com ha sigut aquest, i va ser l'any passat, i després també depèn com ens reacciona el temps, com va el temps, però generalment sempre fins a finals d'abril, principi de maig. Aquest any, per exemple, nosaltres el que hem fet és sembrar pèsols molt més tard, els hem sembrat més o menys sobre el 15 de gener, per a veure si així podem allargar la temporada. De la mateixa manera que arrisquem i sembrem més aviat també per si la podem allargar, començant més aviat, també ho hem fet aquest any per mirar a veure si tot el maig podem tenir pèsols. Però la natural seria març i abril. Març i abril. Sí, o sigui, ara mateix ho heu d'aprofitar. I l'altra pregunta és, perquè aquesta joia de la corona creixi bé, quin temps necessita? El pèsol necessita fred. No necessita glaçades, necessita una temperatura freda, però al mateix temps que quan surt el sol l'escalfi. O sigui, l'ideal seria el que l'any passat va ser fantàstic, perquè va ser una temperatura freda, que va fer que les plantes cresquessin robustes, que és el que ens interessa, que no creixin molt de pressa, com aquest any, que ha sigut un any amb molta bonança, que les plantes ens han crescut molt de pressa, però també s'envelleixen més aviat. Nosaltres estem sotmesos al que ens marca el temps i acceptem el que ve, i aquest any és un bon any de pèsols, el que passa que és això, com que hi ha hagut tanta bonança, les plantes envelleixen més aviat, però ho hem d'acceptar. Molt bé, clar que s'hi conformat amb el que la natura ens dona. No, a més, estan bé, l'únic que sí que és cert que les plantes, perquè hem tornat exactament ara fa just un any, estaven un pèl més groguetes, era això que comentava per la calor. Goita, més coses, va. No, cap dins, prova'l. Com cap dins? Ah, com el dia de les faves, també es mengen crus. Què et sembla? Molt bons. Com el definiries? Ben dolç. Molt. Que sí? Com un carmelet. I a més, exacte, a més el Nani ens comentava, és com una gominola de dolç. I a més és explosiu. Sí, exacte, és que m'ha cridat molt l'atenció el moment, clec, que s'ha obert i fa com una... I a més té molta aigua, té un 76% d'aigua, per tant es nota el queixalar-lo. Sí, molt. I clar, la pregunta... I esquitxa. Ah, a veure, i se sent també el clac. I la pregunta... Boníssim. Nani, què tenen de diferents els pèsols de Llavaneres amb els altres pèsols?
És la dolçor, i el que ha tastat el nostre pèsol sap que és un pèsol que és molt dolç. Nosaltres generalment sempre el que fem és agafar, collir la mig gra, no? Vull dir que quedi un pèsol que sigui doncs, mig gra, que és la paraula que diem, no? Que és un pèsol petitó, que és molt dolç, a diferència dels altres pèsols que no diem que no siguin bons, perquè la veritat el pèsol també, si es cuinen bé i tot això, doncs són molt bons. Però el nostre, aquesta característica de la dolçor que ja té de per si aquest pèsol, doncs fa que sigui característic i que necessiti molt poca cosa per poder-lo menjar bé. Doncs amb una truita, que és la cosa més senzilla, o ofegat, que és que l'elaborem una miqueta més, on hi posem la ceba tendra, l'all tendre, les botifarres i les salsitxes i la cansalada. Però esclar, no necessita res, vull dir, aquest pèsol amb tot això amb cru, cuit, vigilar a foc lent i ja està, és l'excel·lència d'això. Bé, tan poca cosa que, escolta, van entrant, Sí, com si fossin confits. Ara ho ha dit, que és l'excel·lència, perquè heu de pensar que una de les diferències, evidentment, d'aquesta joia amb una altra és el tamany. Sí, són petitons. Molt petitó. Són molt petitons. Però realment molt ben aprofitat, et diria jo, perquè altres pèsols que són de tamany molt més grossos, heu de pensar que la pell, la pellofa, és més gruixuda. És gruixuda. Que de sabor també són molt bons. Jo n'he provat de més grossets, frescos, molt bons. N'hi ha alguns que també, evidentment, clar, hi ha pèsols molt bons, però potser d'aquest, clar, és tot ell, és això que diem de la gominola. I una de les altres característiques és els productors. Qui fa aquesta joia, aquest pèsol de Llavaneres? Jo crec que ara estan contents. A veure, Nani, per què esteu contents, els productors? Nosaltres estem realment contents i satisfets de que pugui haver cada cop més productors, perquè si deixem de ser productors se'ns morirà el producte. I el que és més important és que anem creixent i no ens importa, a mi almenys no m'importa gens que siguem més, no? I la veritat no ens fem la competència, perquè el que és interessant és que siguem tots, que tots vetllem perquè aquest producte tiri endavant. Si a l'hora de la veritat tenim molta més demanda que no pas l'oferta que podem donar, o sigui, com més siguem millor. El que està bé és que l'Ajuntament sí que ens marca molt és el tema ens fan uns controls de garantia, que en aquests moments ara som ja 6 productors, i està molt bé i que esperem que l'any que ve puguem ser 7, perquè per sort nostra el producte aquest el podem vendre doncs molt bé. Doncs com més millor, perquè realment el producte s'ho val i molt. I tant, i a més els estem deixant pelats, perquè aquí anem menjant com si, escolta'm, com si fossin pipes. Jo, que ja saps que poso xerris d'aperitiu, posaré pèsols d'aperitiu de Llavaneres, ara, març i abril. Has vist? Clar, a veure, i has de saber distingir-lo bé, que el Nani ens deia, una de les coses per distingir-lo bé, a veure, quina és, Nani? És difícil de que només amb veure el que és la tabella és molt difícil de que puguem saber d'allà on és. És agafar i tastar-lo. Has de demanar, escolta, deixa de tastar el pèsol aquest. Si agafes un pèsol gros, farinós, i dius, esclar, aquí ja no t'estan enganyant. I després un altre, quan agafem el pèsol, sigui aquest o sigui un altre, el que interessa és que sigui un pèsol fresc. Nosaltres el collim cada dia, nosaltres ens el venem nosaltres mateixos a la botiga, i la gent quan l'agafa ha de cricar, ja es nota el so que fa que és quan és el pèsol fresc. I després el que és el més fàcil és dir, escolti, vostè quin productor li porta? I ja està. Som 6 productors, he dit, aquest any hi ha l'Horta Marcó, l'Horta Marpera, l'Horta Rabassa, l'Horta Marrer, els Tresserres, no sé si dir horta, però podem dir que ja també cultiven les Tresserres, i Horta Graupera. I s'ha acabat, vull dir, ara per ara no som aquests productors. Doncs és això, dir, escolta, de quin productor t'ho porta? I si diu, no, és que jo, doncs malament. O sigui, és de centrar-te sempre que et digui, no, escolta, a mi me'l porta, doncs aquest. De tota manera, jo, com que els noms són 6, tot i que són poquets i no me'ls apuntaré, crec que tastant-ho, clar, l'únic que és el que dèiem, dir-li a la nostra fruiteria de dir, escolta, que el puc tastar. Home, també un dels trucs és aquest de... Si s'escolta. Sentiu aquest? No, però una altra tabella no fa aquest... No rasca d'aquesta manera. Passa el dit sense fer soroll. Quan veus que et costa... Té com un espró que costa de passar i fricciona. Fricciona, exacte. Doncs la fricció aquesta ens indica que és fresc. I després això, si ens diuen ja el productor, ja ho tenim tot. Molt bé. I escolta'm, i jo allà al mig, escolta'm, em ve el Nani i em diu, no estarem pas sols.
hi ha algú més aquí. Ai, carai. Qui era aquest algú? Nani, un any més tard tornem a estar entremig de les pesoleres. De les pesoleres. Però escolta, em deies que aquest any hi ha un frare que m'has d'ensenyar. Sí, però no és de sotana, eh? Ah, per això, a mi m'has espantat. Dius, clar, m'has dit, avui veuràs un frare. Dic, què vol dir això? Què és un frare? El frare és un paràsit, és una planta, una flor que surt només surt quan hi ha pèsols. Ja pots sembrar el que vulguis, que no hi surt. Punyetero, el frare molt també. Punyetero. Llavors, què fa? El frare agafa, arrela a l'arrel de la pesolera, l'envolta, xucla la pesolera i la seca. Mira, aquí n'hi ha un. A veure. Ui, sí, oita. Llavors, com he dit, doncs es posa molt a prop de la pesolera perquè les seves arrels estan enganxades amb l'arrel de la pesolera. Això pujaria, creixeria, doncs es posaria a una alçada d'un pam i mig o dos, s'obriria i faria doncs la flor i deixaria anar la llavor. Llavors el que fem nosaltres és intentar arrencar al màxim, si se'ns trenca no passa res, perquè el que no volem és que faci llavor. Però llavors el que fem, doncs aprofitarem i mirarem de treure la màxima l'arrel, però veieu, esclar, estàs fent... Sí, està bastant avall, Està molt avall, sí, però bueno, si més no, intentarem... A veure si podem... Sí, goita com surt. Bastant bé. Uf, Déu-n'hi-do, Això és com... Però bueno, tot i així ens hem deixat la part més forta de l'arrel clavada en la planta, Però bé, això, doncs, si més no, ja no em farà res cares a l'any que ve. L'única manera que podríem salvar la terra d'això és fer una neteja molt agressiva de la terra, però jo, com que faig cultiu ecològic, no ho faig, perquè doncs seria agafar, tapar tota la terra, tirar un producte que em mataria totes les males herbes i això, i llavors al cap de 3-4 anys podríem tornar a sembrar. Però jo, mira, prefereixo lluitar contra el frare, no? Any a any, i mantenir una miqueta mantenir la terra tal com ha de ser, que és amb la seva frescor i sense tirar productes agressius, perquè a l'hora de veritat després això nosaltres ens ho mengem. Doncs ja sabem... Ja saps què és això. Qui és aquest... El frare. No sé, aquest bony, perquè és com un bony lletxíssim, sí, que a més que xucla les pesoleres. Escolta, que abans fèiem la fricció... Ara li sortia bé a la Míriam. Ara, això... O sigui, que abans aquesta ens costava una mica més, aquest sí que sona bé. Tret distintiu, perquè sigui fresc. I escolta'm, què fas amb el pèsol quan te trobes davant de la pesolera? Com se diu? Arrencar o tallar? Què? Tallar, no? O cargolar. Què? Nani, què fem? Nani, estem davant de la pesolera. Sí. Escull, s'arrenca, estiba... Escull. Sí, nosaltres escollim pèsols. I per collir pèsols el que has de fer és planta per planta, tabella per tabella, mirar-la i veure si realment es té el gra ja a mida per collir. Això l'única manera que ho sabem és tocant. Si toquem, per exemple, aquesta tabella, doncs que veiem que ja notem que el pèsol està relativament gruixut, que està bé. Sí, es veu de volum una mica. De volum, llavors el que agafem i amb les dues mans tallem aquesta part d'aquí i el pèsol ja està collit. No podem estirar perquè si no ens ho enduríem tot i el que s'ha de fer amb les dues mans és tallar de separar el que és la tija amb el que seria la pesolera, el pèsol. Ara ho pregunto, va. A veure, m'has dit dues mans i per aquí dalt, per entendre'ns. Exacte. Veiem, és dur, No és fàcil si no és veritat. Ara... Goita, és ben bé que... Sisplau, mestre. Fàcil. O fàcil. Has de tirar cap endavant. O fàcil, Nani. A veure, jo ara m'he quedat amb les ganes d'agafar-ne un, A veure, anem a veure. Primer, analitzem-ho. Toquem si realment notes el gra, com que ja el notes. El noto, sí, i tant, perfectament, a més a més. I ara, amb les dues mans i tallar endavant. A veure, hi ha nervis? No puc, Nani. No puc, realment. Oh, és difícil, això. No puc, Nani, ajuda'm, sisplau. Doncs ho tornem a fer. Fàcil. És així i llavors estires cap aquí.
i ja està. Val. Jo crec que cadascú sap les seves limitacions. Jo em quedo mirant els núvols. Però jo el que volia que agafessis uns cops per portar-te'ls, dona. A la tercera? Va, que ho intento, aviam, mirem-ne una altra. Va, a veure, molt bé, ho tenim. Has d'agafar amb les dues mans, com hem dit. Així, aquest dit potser aquí sota, i llavors amb aquest estirar, trencar cap amunt. A veure, dit està bé. Dit a sota. Jo poso dit a sota. I estirar cap amunt. No, perquè estàs girant, l'estàs girant. No, que s'està trencant, eh? Sí? Doncs vinga. Epa! Oh! El tinc, el primer, Nani. El cistell. És ben bé que els mestres heu de tenir paciència. Molt bé, a la tercera, va la vençuda. Escolta, ningú n'eix ensenyat, que diu la meva àvia. I escolta'm, i treure pèsols... Aquests són buits, que ho sàpigues. Ah, molt bé, no, I vaig menjant pèsols com qui menja crispetes. Perfecte. Doncs escolta'm, molt bé. Ja tenim un altre gran producte de temporada. Ràpidament per cuinar, molt ràpid, què ens diries? Home, jo potser una truiteta, seguint les ordres d'en Nani, truiteta, o bé si no ofegats, com fan a Llavaneres. Estupendo. Endavant. O sols, que amb una amanida... Molt bé. Estupendos. Doncs moltes gràcies, no te'ls emportis. El frare sí. Ah, el frare sí, I tu mentrestant, cap aquí. Molt bé. Gràcies, guapa.